Figuero per explicar una cosa o explicar una otra. En català va bé? Vale. Us ho dic perquè els d'aquí les contrades sabem què és la séquia de Manresa. Són molts. Això és una obra, una construcció medieval que es va iniciar al 1305, no, perdó, que es va acabar al 1375, que és per portar aigua a Manresa. És un canal d'aigua, perquè Manresa no tenia aigua, Guillem Catà va construir un canal d'aigua que comença just aquí. Aquí veuen el riu Llobregat, aquí com comença, aquí a baix de tot fa un meandre i comença el que se'n diu la resclosa dels manresans. És una obra d'enginyeria a la séquia, que encara ara molta gent s'explica com la van fer, perquè des d'aquí a Manresa hi ha 29 quilòmetres, al Parc de l'Agulla, només hi ha 3 metres de desnivell i l'aigua no s'atolla enlloc. Es fan fins i tot travesses, fa 15 dies van fer la transsèquia, es fan caminades, dalt. És un canal molt popular, és medieval, i la funció, perquè hi ha aquest... Per això comencem aquí, perquè aquest castell està fet aquí i no està fet en aquell turó d'allà, ni en aquell d'allà, ni en aquell d'allà. Doncs primera, perquè hi havia una construcció anterior, i segona, per la defensa de la resclosa dels manresans, perquè ningú pogués destruir la... Ui, un foc, foc. I la femella, per darrere. Viuen aquí, aquests falcons, viuen aquí. Passa que ara els tenim enredats, però viuen aquí. Sí, sí, viuen, tenen el niu aquí dalt. Bé, he explicat el motiu pel qual aquest castell està aquí i no està a algun altre lloc, passem a veure el començament del castell. Mira com ens crida. Mira.